procés de participació per dissenyar el nou Pla Local de Joventut 2016-2020. L'Ajuntament i el Consell Local de Joves animen aquests a participar en la seva elaboració. La invitació s'adreça als 50.000 joves d'entre 16 i 35 anys, a títol individual o a través d'alguna de les 31 entitats de la ciutat. Hola, què tal? Molt bona tarda. Veurem com es va perfilant aquest nou Pla de Joventut, però també com s'estan adequant els camins que recorreran l'Anella Verda. Les obres ja han començat amb un primer tram de la via des del Pla del Bonaire fins a la masia de Can Figueres del Mas, amb l'arranjament de gairebé 12 quilòmetres de camins i la creació de fins a 8 àrees d'estada. I també veurem com, què es menjava i què bevien en època modernista, tant els menestrals i els obrers com els burgesos o els indians més adinerats. Ho farem a través de l'historiador expert en gastronomia, Jaume Fàbrega. I també veurem i tastarem una nova cervesa que es presentarà durant la Fira Modernista, la Llançadora. I en esports us parlarem de la 8a edició del torneig Hockey Solidari. L'11 de juny l'Atlètic Terrassa intentarà reunir 1.000 participants en diferents activitats, des d'hoquei fins a tennis, golf, pàdel, BTT o curses. Els diners es destinaran a entitats locals que treballen amb infants i joves en risc d'exclusió social. Comença el procés de participació per dissenyar el nou Pla Local de Joventut 2016-2020. L'Ajuntament i el Consell Local de Joves animen els terrassencs a participar en la seva elaboració. Conviden a 50.000 joves d'entre 16 i 35 anys que poden fer-ho a títol individual o també participar a través de la més de 30 d'entitats que hi ha juvenils a la ciutat. Arrenca el procés de participació per dissenyar el nou Pla Local de Joventut 2016-2020. La invitació s'adreça als 50.000 joves terrassencs d'entre 16 i 35 anys a títol individual o a través d'alguna de les 31 entitats. També es vol convidar associacions i fins i tot professionals que treballen amb o per aquest col·lectiu. Tots els joves rebran una carta personal informant de l'elaboració d'aquest document i dels diferents canals de participació, reunions de grup de treball previstes entre maig i juny, una enquesta penjada a la pàgina web de la Casa Bauman i un fòrum jove a l'octubre. La regidoria i el Consell Local de Joves, que per primera vegada hi dona suport i hi participa des de l'inici, han fet una crida a la implicació juvenil en aquesta qüestió que els afecta directament. Está claro que si se quieren llevar a cabo y se quieren hacer políticas de juventud, primero hay que preguntarle a los jóvenes, ¿no? No podemos decidir desde el equipo de gobierno o desde el servicio lo que queremos hacer con los jóvenes y las jóvenes y no preguntarles a ellos, ¿no? Creemos que es muy importante, como ha dicho antes Noel, que el proceso sea tan participativo, que los jóvenes se lo hagan suyo, que nos empoderemos de este proceso. Y es una innovación, antes no se hacía tan participativamente, y creemos que es muy importante y lo valoramos muy positivamente. Amb les dades estadístiques i les qualitatives obtingudes en aquest procés, s'extrauran conclusions i es dissenyarà el pla, comptant una altra vegada amb la participació activa del Fòrum Jove. A més, s'ha creat una comissió de seguiment del pla on hi figura el Consell Local de Joves. El document que definirà els objectius estratègics i les accions a desenvolupar en els propers 4 anys ha de passar pel ple abans que finalitzi l'any per a la seva aprovació. Ja han començat les obres per adequar part dels camins que recorreran l'Anella Verda. El projecte contempla la millora integral d'un primer tram de la via, des del Pla del Bonaire fins a la masia de Can Figueres del Mas, amb l'arranjament de gairebé 12 quilòmetres de camins. Aquest dimecres s'han iniciat les obres d'adequació i arranjament d'una part dels camins de l'Anella Verda. El projecte executiu contempla la millora integral d'un primer tram de la via, el qual va des del Pla del Bonaire fins a la masia de Can Figueres del Mas, prop de l'Hospital de Terrassa i la carretera de Sabadell. Un itinerari que transitarà per les finques públiques de Mossèn Homs, Bon Vilà i Torre Bonica, terrenys molt utilitzats actualment per practicar esport, passejar i fer activitats lúdiques i d'educació ambiental. Aquest Pla Especial Urbanístic proposa com a recorregut prioritari la ruta circular de l'Anella Verda que envoltarà la ciutat i que transcorrerà per camins existents en gran part de titularitat pública.
L'objectiu del projecte és adequar una sèrie de vies de l'entorn natural amb la senyalística adient i altres complements perquè la ciutadania en pugui fer un ús saludable, còmode i segur. Les actuacions preveuen principalment l'arranjament de gairebé 12 quilòmetres de camins i la creació de fins a 8 àrees d'estada, 6 de les quals amb bancs i rètols informatius al llarg del camí. Les altres dues àrees actuaran de portes d'accés al recorregut de l'Anella Verda i s'ubicaran als barris de Torresana i de la Grípia Can Montlló. El contracte d'execució de la primera fase, la qual correspon a l'adequació dels camins, ha estat adjudicat a l'empresa Natural i Art Jardiners per un import de 174.000 euros. Està previst que els treballs tinguin una durada de 3 mesos, pel que haurien d'estar enllestits a finals de juliol. Un cas de Terrassa pot fer canviar la llei de trànsit. És en marxa una proposició no de llei perquè les administracions locals tinguin potestat per controlar i sancionar l'ús indegut d'estacionaments, encara que siguin de titularitat privada, reservats per a persones amb discapacitats. L'ha presentat Convergència Democràtica. A principis de març, l'entitat Prou Barreres denunciava l'anul·lació d'una sanció a un conductor que havia estacionat indegudament a una plaça reservada per a persones amb discapacitat. El motiu, que l'aparcament no era la via pública, sinó a Parc Vallès, un centre comercial de titularitat privada on l'Ajuntament no pot sancionar. Arran d'aquest buit legal, Democràcia i Llibertat, la marca electoral de Convergència a les darreres eleccions generals, va presentar fa uns dies una proposició no de llei perquè les administracions locals tinguin potestat per controlar i sancionar l'ús indegut d'estacionaments, encara que siguin de titularitat privada, reservats per a persones amb discapacitat. La iniciativa, que introdueix canvis en la llei de trànsit, queda ara paralitzada amb la dissolució de les Corts i la convocatòria de noves eleccions, però els convergents la tornaran a presentar un cop s'obri la 12a legislatura. Els nacionalistes confien que la proposta rebrà el suport de la resta de grups parlamentaris. En matèria d'accessibilitat, malgrat que tenim uns marcs legals avançats i que s'acosten als marcs legals dels països del nostre entorn i que responen als paràmetres de la Convenció de Nacions Unides, el que és cert és que hi ha contínuament massa feina a fer i que massa sovint o bé hi ha administracions que són poc sensibles, no és el cas de l'Ajuntament de Terrassa. Aquí hem d'anar plegats. Està claríssim que la societat la formem entre tots, les entitats apretem, els polítics fan les gestions i els tècnics fan intentar resoldre aquests problemes. Creiem que Convergència s'afegeixi a la conscienciació i intentar fer aquest canvi dintre de la llei, que és un canvi raonable i que toca i s'ha de fer, no tan sols a Terrassa ni a Catalunya, sinó a l'Estat espanyol, que és un tema que vulnera els drets a tota Espanya. Per donar encara més consistència a la proposta, Convergència Democràtica la va acompanyar d'un informe del Comitè Espanyol de Representants de Persones amb Discapacitat, el CERMI, i que fins i tot proposa els canvis literals que s'haurien d'introduir en la llei de trànsit i en el Reglament General de Circulació. Tant Convergència com Prou Barreres recorden que també està pendent afrontar els incompliments de Renfe i Adif en matèria d'accessibilitat. El Banc de Sang i Teixits continua amb les seves campanyes de donació i un any més repeteix la seva col·laboració amb l'escola d'idiomes Salt Idiomes. Tots aquells donants que durant aquest mes de maig vagin a donar sang entraran en un sorteig per aconseguir un curs d'anglès d'un any de durada totalment gratuït. És el tercer any consecutiu que el Banc de Sang repeteix la mateixa experiència amb l'escola Salt Idiomes, donada la bona acollida dels anteriors. El Banc de Sang i Teixits alerta de la falta de sang a les reserves. Cada dia es necessiten més de 1.000 donacions per garantir que tothom tingui sang. El Banc recorda que per ser donant cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. Està obert de 9 del matí a 8 del vespre a la plaça Doctor Roberts, número 5, a l'edifici Maternitat de Mútua. Els donants tenen el pàrquing i l'autobús gratuït. I amb motiu de la Fira Modernista, la llibreria La Temerària ha acollit la presentació del darrer llibre de l'historiador i escriptor gastronòmic Jaume Fàbrega, La cuina modernista. El llibre explica què menjaven i què bevien en aquella època, què es podia comprar a les botigues de queviures i quins menús oferien les fondes i els restaurants més luxosos del moment. El volum també recull receptes pròpies de l'època modernista. La cuina catalana d'avui és hereva de la cuina de principis del segle XX, la modernista, la que va ser capaç de recuperar els plats tradicionals del país i afegir-hi influències d'altres cultures. Amb aquesta premissa, el prestigiós historiador culinari Jaume Fàbrega ha elaborat el llibre Cuina modernista, obrers, menestrals, burgesos i indians, un repàs del que es menjava en l'anomenada època d'or de la cuina catalana.
La Renaixença va permetre la recuperació de plats tradicionals als quals se li van afegir productes nous i receptes forànies. Per exemple, apareixen les llets condensades, els cafès, els brous concentrats, o Coca-Cola, les sodes, etc. Per tant, el modernisme resumeix innovació, tradició, amb un model de cuina a la vegada francesa o italiana, que era de la burgesia, i un model de cuina tradicional, que era de la classe obrera. I durant el modernisme podem veure, s'introdueixen plats francesos, tants com la pesca, per exemple, la brandada de bacallà, i a la vegada plats italians com els canelons o el risotto, que ja es feia en aquella època, després amb el franquisme varen desaparèixer, i en aquell moment eren molt més moderns que no el que va suposar destrucció total d'estructures culturals, etc., el franquisme. Una altra de les característiques de la cuina catalana, segons ha apuntat Fàbrega, és el seu caràcter interclassista. I alguns que en aquell moment eren d'alta cuina, que només la gent molt i molt rica els podia menjar, com els canelons, però que es popularitzaran i es convertiran en un plat popular, diguem, que és una idea molt interessant que en altres cuines com espanyola no es troba, que és la idea de trasbassament social. És a dir, plats de l'alta burgesia passen també a la classe obrera, que és un fenomen molt interessant de la cuina catalana. El professor Fàbrega ens ha proposat un menú modernista per la fira d'aquest cap de setmana. De primer, canelons, de segon, una llagosta a la catalana o suquet de peix, i de postres es poden escollir entre crema catalana, mató de monja i els modernistes, un excel·lent biscuit típicament català. Bon profit i bona cuina. I la Fira d'aquest any comptarà amb una cervesa artesana. La Llançadora és una cervesa negra elaborada pel Cafè Teatre i Cerveses La Mola. La nova beguda s'elabora de forma molt lenta per obtenir els 10 graus i mig d'alcohol que conté. La Fira Modernista de Terrassa també tindrà aquest any la seva pròpia cervesa artesana. Elaborada de forma exclusiva per l'ocasió, la Llançadora és una Russian Imperial Stout d'alta graduació, presentada aquest dimecres a l'Ateneu Candela. Concretament, són 10,5 els graus que té aquesta cervesa negra elaborada amb aigua, ordi, llúpol, llevat i un toc de sègol. Els seus creadors són en Cesc Castellet, del Cafè Teatre, i en Víctor Hermoso, productor de les cerveses La Mola. El modernisme és l'expressió artística i cultural que entra dintre de la segona revolució industrial. La segona revolució industrial doncs, va fer que tot aquest tipus de produccions milloressin. I una de les coses que es van millorar i es van industrialitzar van ser les cerveses. Aleshores, intentar rescatar la, a més que s'industrialitzessin, doncs vam buscar aquesta cervesa artesana i la vam lligar una miqueta amb la revolució industrial russa i vam fer una Imperial Stout. És una cervesa que es fabrica molt lentament, molt lentament, és una cervesa que costa més que una rossa, per exemple, té un sistema de producció molt més lent, amb un macerat molt més lent, més treballat, perquè hem d'absorbir tots els sucres que fan falta per obtenir els 10 graus i mig. No? La representativa imatge de la Masia Freixa en forma de trencadís ha estat l'escollida per l'etiquetatge d'aquesta cervesa d'edició limitada, de la qual se n'han produït un total de 350 ampolles. Diuen que és una birra forta, amb molt de cos, té el toc aquest, el toc aquest afustat, el toc aquest alcohòlic, té un punt a cafè, el punt a afinar la regalèssia queda al retrogust un cop presa i tal, i és una cervesa potent. De fet, el nom de Llançadora ja ho diu tot, no? La intenció és aquesta, no? Una cervesa que quan te la prenguis, que et llenci, no? Cap amunt. Aquesta és la segona experiència compartida entre el Cafè Teatre i la productora de cerveses La Mola en el marc de la Fira Modernista. Amb poc més de 3 anys de vida, la companyia de Viladecavalls ofereix una varietat d'una desena de cerveses pròpies, totes elles elaborades de forma artesanal. I continuem parlant de la Fira Modernista perquè el vestíbul del Teatre Alegria mostra aquests dies i fins al 31 de maig l'exposició 8 hores i prou, la reivindicació obrera a la Terrassa Modernista 1890-1920. La mostra repassa la lluita i reivindicacions dels obrers terrassens, com ara la jornada laboral de 8 hores, la regulació del treball infantil i femení i els salaris dignes per a homes i dones, entre d'altres aspectes. I que tindrà com a eix. El Centre Cívic Municipal Avalí Estranger ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació oficial de l'Associació Amics de la Gent Gran del Districte 5. L'entitat neix amb l'objectiu d'organitzar activitats enfocades a les persones majors de 55 anys. La posada en marxa de l'associació s'ha fet amb una sessió de ball
que tindrà continuïtat tots els dimecres amb la presència de bandes musicals en directe. La regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha assistit a aquesta festa inaugural de l'Associació Amics de la Gent Gran del Districte 5. I l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit amb representants de l'Associació de Gent Gran Terrassa Can Roca. Els seus membres li han presentat els actes de la commemoració del 40è aniversari de l'entitat, que tindran lloc el proper mes de juny. El tinent d'alcalde i regidor del districte 5, Marc Armengol, també ha participat a la reunió, emmarcada dins la iniciativa Govern als districtes, que traslladarà cada trimestre i durant una setmana al govern de la ciutat als diferents districtes de la ciutat. La trobada ha tingut lloc al casal de gent gran de Can Roca. El dissabte 11 de juny es tornarà a celebrar una nova edició del torneig Hockey Solidari. Aquest any l'escenari serà l'Atlètic. A més de les tradicionals activitats, en aquesta 8a edició també hi haurà una competició de bike trial i en hoquei s'amplien les categories. L'any passat es van recaptar uns 40.000 euros que es van destinar a entitats socials que treballen amb nens. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa acolliran l'11 de juny la 8a edició del torneig Hockey Solidari, amb l'objectiu un any més de destinar els recursos que es recollin a projectes d'entitats d'àmbit local, concretament aquelles que tenen els joves i els infants com a principals destinataris. Aquest dimecres s'ha fet la presentació oficial del torneig que porta per lema Tots junts fent esport per una bona causa. Ja fa anys que l'hoquei va acompanyat d'altres activitats esportives que s'organitzen durant aquell dia, com pàdel, tennis, golf, BTT i curses, entre d'altres, en una jornada festiva i solidària adreçada a totes les edats. Un any més ens fa molta il·lusió doncs, tornar a organitzar aquest torneig i seguint una mica l'essència del que és aquest torneig, que és una mica que el dia del torneig dintre de l'esport aquí no hi ha clubs, no hi ha colors, no hi ha rivalitat, sinó que doncs, una mica tothom que participa ho fa amb una finalitat, que és la solidaritat. I doncs en tenim exemples amb diferents famílies que any rere any ens estan participant en aquest torneig. L'objectiu és reunir prop de 1.000 participants en les diferents activitats previstes, una xifra similar a la de l'any passat. Com a novetat, s'organitzarà una competició de bike trial i en la modalitat d'hoquei s'amplia el ventall amb les categories Benjamí, Mamis i Special Hockey. El 2015 es van ingressar 40.300 euros i prop de 30.000 es van destinar als projectes que estaven finançats. Aquest any els escollits són, en l'ajuda de l'alimentació dels infants per a Creu Roja Terrassa, l'Esplai La Fàbrica Cantusell, l'Associació Coordinada d'Ajuda i Gent Solidària. El cinquè projecte és el d'inclusió de joves en risc d'exclusió social del centre d'Esplai Guadalhorce. El més important de tot és que totes dues bandes, diguem, queden contentes, evidentment, com a projectes, perquè segurament poden, o els hi donem un granet de sorra perquè puguin complir aquest projecte o part d'aquest projecte, i nosaltres amb la seva feina, evidentment, perquè nosaltres ens agrada doncs, fer un seguiment, estar en un contacte continu amb aquests projectes, justament per donar significat una miqueta a la nostra tasca, que no és una tasca d'un dia, sí que es concentra un dia, però és una tasca més de tot l'any. L'organització del torneig inclou un concurs de samarretes. L'equip més creatiu i original se'l premiarà amb un lot de material esportiu de les empreses que col·laboren en aquesta causa. El Terrassa Futbol Club podria certificar la permanència a la tercera divisió de forma matemàtica i no dependre així dels descensos compensats si guanya aquest diumenge el Morell, equip que ja fa setmanes que ha baixat de categoria. Davant la transcendència dels 3 punts i pel fet que es tracta de l'últim partit que jugarà el Terrassa a casa aquesta temporada, la junta directiva torna a obrir portes de l'Olímpic. L'accés serà gratuït a gol i general, mentre que es manté el preu de 10 euros a tribuna per a aquells aficionats que no siguin socis. Prop de 2.000 persones es van apropar a l'estadi el passat diumenge contra el Granollers. El partit davant del Morell, però, canvia l'horari i es jugarà a les 12 del migdia, per no coincidir amb la penúltima jornada a la primera divisió.
La Junta també ha comunicat que l'entrada també serà gratuïta per als dos partits que li queden al Terrassa Futbol Club 1906, a l'Olímpic, contra el Torredembarra, aquest proper dissabte, i la Rapitenca. Recordem que els de Dani Oréndez s'estan jugant la permanència a la Primera Catalana. Continuem parlant del Terrassa perquè el club vol renovar el Dimoni perquè sigui la nova mascota. L'entitat donarà a conèixer diumenge el guanyador del concurs que ha fet el Futbol Base per trobar aquesta nova mascota. La directiva, però, ha escoltat l'opinió de molts aficionats que reclamen que recuperi el Dimoni. Diumenge que ve, coincidint amb el partit que el Terrassa Futbol Club jugarà contra el Morell a l'Olímpic, es donarà a conèixer el guanyador del concurs que el club ha convocat per trobar una nova mascota. Els jugadors del Futbol Base són els que hi han participat, proposant animals de tot tipus, micos, gossos, lleons i d'altres formes més difícils de desxifrar. Això sí, el comú denominador és el color vermell. El guanyador del concurs s'endurà com a premi unes botes de futbol, però no és segur que la mascota que hagi dibuixat sigui finalment la que tria el club. De fet, arran del concurs, molts aficionats han expressat el seu desig que torni el Dimoni que fa temps apareixia al camp del Terrassa i que des de fa més de 10 anys ja no s'ha tornat a veure. Jo només he sentit veus de l'afició que si ja tenim mascota, per què en volem una altra? Per tant, la gent vol recuperar el Dimoni i també suposo perquè els colors, no? El Dimoni s'associa al vermell i els colors del club són el vermell. A la part de la directiva o de les forces vives del club, els vells de la casa que diuen que ha de seguir sent el Dimoni, evidentment, si segueixen el Dimoni es farà una nova imatge, una nova més moderna, més autoritzada. L'elecció de la mascota forma part d'una campanya del Terrassa Futbol Club per renovar la imatge del club. En aquest sentit, també hi haurà una nova versió de l'himne amb la mateixa lletra, però amb una música més moderna. Les veus seran d'aficionats al Terrassa i es gravaran el proper dijous a l'estudi del músic Quim Carreras, autor de la nova partitura. València Bàsquet va ser el gran triomfador a la 16a edició del Ciutat de Terrassa de Bàsquet que organitza la JET. El conjunt taronja es va imposar en les dues categories, mini i preinfantil, en superar la final el femení Maresme i el Sabadell. El torneig es va disputar a Can Jofresa i va ser de nou tot un èxit. El València Bàsquet va ser el gran triomfador a la 16a edició del torneig Ciutat de Terrassa femení que organitza la Joventut Esportiva Terrassa. El conjunt taronja es va imposar en les dues categories, mini i preinfantil, d'una competició que ha estat un any més tot un èxit des del punt de vista formatiu, competitiu i també de públic. Les graderies del pavelló de Can Jofresa es van omplir durant els 3 dies que va durar el torneig. En categoria mini, el València va derrotar el femení Maresme a la final. Tots dos equips es van plantar al darrer partit després de no conèixer la derrota a la fase de grups. En el decisiu partit, les valencianes van superar les catalanes per 68 a 78. El primer equip de la JET va finalitzar tercer, en vèncer el Joventut de Badalona per 71 a 34. En categoria preinfantil, la victòria també va correspondre al València Bàsquet, en un partit molt disputat davant del Club Natació Sabadell. Tots dos equips van ser dignes finalistes, després de mostrar una gran imatge a la fase prèvia. Després d'una primera meitat molt equilibrada, la final es va decidir en el segon temps. El conjunt llevantí es va mostrar molt superior i es va acabar imposant per 42 a 69. La tercera posició en aquesta categoria va correspondre al Pilar de València, que en la final de consolació va derrotar el Club Joventut L'Hospitalet per 51 a 47. El primer equip de la JET es va classificar en 6è lloc. I en patinatge artístic, el Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa ha aconseguit 15 podis a la segona edició del seu trofeu. La competició, que va tenir lloc el passat cap de setmana al pavelló municipal de la Maurina, va aplegar un total de 327 patinadors i patinadores procedents de 12 clubs diferents de la província de Barcelona. El Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa va organitzar el passat cap de setmana el seu segon trofeu de patinatge al pavelló municipal de la Maurina. La competició va aplegar un total de 327 patinadors i patinadores procedents de 12 clubs diferents de la província de Barcelona. Les patinadores del Club Agarem van obtenir un total de 15 podis en les diferents categories que van disputar durant les dues jornades de la competició. En preminis, les anfitriones van assolir les dues primeres places de la mà d'Indira Bodelón i de Lídia Prieto. El Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa va dominar la categoria d'iniciació amb segones i terceres posicions segons les edats de les participants. Diumenge, les patinadores locals van aconseguir 6 places més de privilegi, destacant la primera posició de Carla López en iniciació A,
d'Aitana López en Alaví i de Natàlia Pujol a la categoria juvenil. Els alumnes de l'Escola d'Educació Especial L'Eure són els protagonistes del Teatre Alegria amb l'organització de la representació de l'obra teatral Estimada Aigua. Es tracta d'una adaptació del conte Conta amb l'aigua. L'obra de teatre està destinada als alumnes del cicle de primària de les escoles de la ciutat. Té l'objectiu de fer arribar als estudiants la importància que tenen els recursos naturals, que no són il·limitats i que es poden acabar. També ensenya a fer un ús responsable de l'aigua i pretén sensibilitzar sobre la seva importància. Narra la història de dues noies que viuen realitats diferents en relació a l'aigua, com són la Montse, que viu a Barcelona, i la Irina, que viu al Sàhara. L'activitat forma part de la guia d'activitats i serveis educatius de Terrassa del present curs. I més de 100 corredors han participat aquest dijous al matí a la cursa del campus, organitzada per les delegacions d'estudiants de la UPC de Terrassa en el marc de la Setmana Cultural. La prova de 4 quilòmetres ha començat al pati de l'antiga Etseiat i ha recorregut els carrers del voltant de la universitat, a més del parc de Vall Paradís. El més ràpid en completar el recorregut ha estat Jorge Tarragó, qui ha fet una marca de 12 minuts i 20 segons. En categoria femenina, la guanyadora ha estat Xènia Vallès. L'objectiu de la prova, que s'ha reprès després de 3 anys de no fer-se, ha estat fomentar l'esport entre els universitaris i passar una bona estona. Amb imatges d'aquesta cursa ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials de Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra companyia, que acabeu de passar una bona tarda. Fins demà.